Tornem de la publicitat a la finestra i ara el que farem és parlar una estona d'art i ho farem de la mà d'un company nostre, també d'un artista de la comarca, en Carris, que ens ve a presentar una mica quina serà la seva temporada artística aquest 2023, però també fer una mica de balanç del que va ser la darrera part del 2022. Carris, benvingut a la finestra. Bones. Escolta'm, la darrera vegada que ens vam veure vam parlar d'aquesta exposició, d'aquest Expometro als Estats Units, d'aquesta exposició tan innovadora, podríem dir, en la que hi vas participar. Valora'ns una mica, no?, com ha anat, quina ha estat també la presència que ha tingut l'obra que hi vas dur i com ho valores? Bé, jo valoro molt positiu, perquè a més es va fer una gira, que va començar a Nova York, de Nova York vam passar a Los Angeles, i de Los Angeles vam acabar a Miami. I a Miami vam voler fer la Festa Grossa, i va ser, doncs, innovar. Sobretot innovar per poder arribar més al públic. I va ser muntar uns camions, els quals doncs, portaven les obres de tots els artistes que participaven, i es va anar passejant doncs, per Miami Beach. Va ser tot un èxit, evidentment, el primer dia va fer una mica de mal temps, però després va estar molt i molt bé. I bueno, és una incursió, diguem-ne, en el món nord-americà i bueno, sempre va bé doncs, poder ensenyar la teva obra fora del teu territori. Ara, de fet, estem veient imatges de com va ser construït tot això. Què us han comentat també des d'Expometro? Ha tingut realment més rebuda? Més gent ha vist aquestes obres? I ha ajudat el fet de que es passegessin pel carrer? Bueno, esclar, això és una innovació de poder portar l'art a casa del públic, no? O que el públic el pugui veure en directe. No? Això és molt important, perquè avui dia, com sabem tots, doncs les galeries estan tancant, l'art no té la importància que tenia anys enrere i costa molt d'arribar al públic. D'aquesta manera, Expometro, que és una empresa francesa doncs, que està treballant molt bé pel món dels artistes, doncs va voler fer aquesta prova i aquesta prova va anar meravellosament. Això pel que fa al final del 2022 i comences el 2023 amb nous projectes i també de la mà d'Expometro, sí, que aquest cop arriba a Barcelona, sí, no? Expometro torna a Europa, després d'haver fet dos Londres, París, va fer també doncs, Berlín, en el qual vaig participar, i Monaco, que també vaig participar-hi, doncs torna a casa, no? I és molt bo perquè torna a Barcelona, és a dir, a tocar de casa nostra, on farà el túnel de les Arts, que serà el Passeig de Gràcia. Tota la bifurcació de túnels del metro estarà ple d'obres d'artistes de tot el món, d'artistes internacionals que porta Expometro. Per sort, doncs, bueno, jo com a artista local porto dues obres, no només una, sinó que en porto dues. I bueno, mirarem a veure, em fa molta il·lusió de tornar a casa, de tindre els meus amics, de tindre els meus companys i la gent doncs, que pugui visitar aquesta macroexposició que es farà a Barcelona. Dues obres que de fet ja podem ensenyar perquè ens les ha dut i tot avui en el programa. Comenta'ns una mica. Bé, són dues obres que he volgut fer. Una és Catalunya, doncs, feta doncs, amb un plan molt surrealista. He jugat també amb el que són acrílics brillants, que quan toca el sol o toca la llum, com podeu veure, doncs brilla i tal. I després l'altra que he volgut fer ha estat doncs, dedicat a una persona que és un gran mestre per mi, que és el René Magritte, en el qual doncs, quan vaig començar a iniciar-me en el món de la pintura, t'ho he de ser sincer, el vaig copiar bastant, però bueno, doncs, he volgut fer-li doncs, aquest petit homenatge i una de les coses que a mi m'agrada és que les obres parlin, no? I després, bueno, com pots veure, tant aquest que té un llibre obert sense lletres que tu els hi tindries de posar i a l'altre doncs, et donen una Catalunya compacta, no? Tot dintre un poti, que al final doncs, dius, bueno, què hi és això, doncs ho vas buscar-ho. Clar, de fet és el que t'anava a dir, m'agraden les obres que fas per això, no? Perquè veiem en aquella, per exemple, que hi tenim la Sagrada Família, i tenim Gaudí, i Montserrat, veig Cadaqués. Sí, Cadaqués, Girona, Montserrat, i després un tramvia dels anys de la Maria Castanya, de Barcelona, en el qual posa surrealisme. Bé, jo sempre he intentat fer les meves obres que siguin exclusives, vull dir que la persona que tingui una obra la tingui només aquesta persona, no n'hi hagi cap d'iguala, i a la vegada doncs, que aquestes obres et parlin i et facin mirar-los per veure què té, i després tu donar-li el significat, no que te'l tingui de donar jo, que el tinguis de donar tu. Li pots donar mil significats en aquestes obres. Parla'ns més d'aquest personatge, també. Aquest personatge és un personatge... que és un personatge, sí, realment. Sí, és un personatge, vull dir, però va ser un gran artista belga, el qual doncs, va treballar molt la manera que m'agraden a mi. No? Per exemple, hi ha un quadre seu, que seria més o menys com això, és una pipa, que diu, no és una pipa. I realment no és una pipa, és una pipa pintada. Vull dir, clar, m'agrada a mi donar-li aquest joc, saps? Aquest joc que a vegades dius, i això què hi és, o què pot ser, o cap on te va?
aquí és allà on a mi m'agrada. A mi, no sé, jo l'art li dono aquest significat, no? L'exclusivitat pel client, i després, a més, doncs, que pugui, que quan algú vagi a casa seu, digui, carai, què conya és això? Això és important. Seguint una mica amb el que vas enviar l'any passat als Estats Units, podem dir que has seguit una mica la mateixa línia? Sí, el que passa que he jugat, quan vaig jugar amb els dels Estats Units, vaig jugar un surrealisme, però molt diferent. És a dir, aquí ara jugo molt naïf, com pots veure, l'altre poder era més figuratiu, però vaig voler també ensenyar una mica l'art europeu, més o menys com treballem els europeus, als Estats Units. Jo ja havia estat als Estats Units, hi vaig viure una temporada i tal, i coneixia una mica l'art americà, no? Però vaig voler jugar amb l'art d'aquí. Vaig tocar molt, doncs, el que és el tema Skyline, però també en l'últim que vaig fer ja vaig posar-hi altres elements, fins i tot el drac d'Olot, el Tato, que va anar a Miami i va voltar pels carrers de Miami, el drac d'Olot. Bueno, fem una mica de país. Exacte. Quan es podrà veure això a Barcelona? A Barcelona és del 15 de juny al 30 de juny. Són 15 dies, que estarà tot el metro estarà ple, i després les persones, doncs, que visiten o diàriament agafen el metro podran, doncs, gaudir de tot aquest art, que hi haurà gent molt important, eh? Vull dir, hi ha gent francesos que són molt bons i gent que són molt i molt bons, artistes de primer nivell. Han de recordar que hi ha una selecció per poder participar en aquestes Expo Metro. Sí. Sí, són les seleccions que solen fer i després ells doncs, agafen els seus artistes. Això és com qualsevol galeria d'art. Per exemple, agafes una galeria d'art doncs, de l'estranger, sobretot a l'estranger, més que aquí, doncs tenen els seus artistes, tenen un seguit d'artistes i aquests artistes doncs, els van mogent, que és l'essència que hi ha en aquest moment, perquè si no seria pràcticament poder anar a exposar a Nova York, o exposar a Los Angeles, o exposar a Mònaco o a Berlín. És molt complicat. Carris, escolta'm, què fa més il·lusió? Exposar en una exposició d'aquest nivell a prop de casa o fer-ho a l'altre cantó de la base, diguéssim, als Estats Units? Ja, és diferent. Té dos lectures. Quan jugues a casa, has de jugar molt bé. Per què? Perquè s'has d'estar molt a sobre. Quan jugues a fora, bueno, pots jugar més bé o pots jugar més malament. Sempre jugar bé, evidentment, sempre has de pintar bé, no? Però és diferent. I a mi m'agrada, per exemple, també veure la pintura d'altres artistes d'altres continents. No és el mateix la pintura que fan els africans, que la pintura que fan els americans, que fan els llatinoamericans, o que fem nosaltres aquí, no? I després és molt bo aquesta barreja, doncs, per poder tindre noves experiències. El que hi podrem veure, de fet, també en una altra de les mostres que participes, a Carpentras, encara és una mica sorpresa, però aquest any t'hi tornarem a veure, sí. No, també? Sí, Carpentras és la mostra d'art al carrer més important d'Europa, o de les més importants d'Europa, es fa a França, comença l'1 de juliol i acaba el 31 d'agost. Jo ja hi he participat dues vegades, una vaig participar en un quadre dedicat a Picasso, l'altra el vaig dedicar a Luis de Funes, que era un artista doncs, que a mi em feia riure quan era petit al cine, i després, aquest any, ho diré aquí, és pràcticament una exclusiva, aquest any presento Col Quijote. Tocaré una mica doncs, el tema del Quijote, però un Quijote també surrealista, és un Quijote que va a la platja. Ah, és un altre aspecte. Aquell de veritat no l'havia vist mai, segurament. No, a la platja em sembla que no hi va arribar-hi, no va passar de la manxa, aquell home. Escolta'm, també veurem el mes de juny, sempre molt lligat amb el Girona Futbol Club, amb una exposició també a Girona, sí. En aquest cas lligada amb tot el tema del surrealisme mediterrani. Mira, jo vaig fer una col·lecció, que bueno, aquesta col·lecció començarà a Barcelona amb aquests dos, com a presentació de surrealisme mediterrani, però vaig voler fer una petita gira, un petit tour, no? I bueno, teníem de triar un lloc aquí a la vora, de dir, bueno, vull fer a casa, vull estar a casa, i va sortir l'oportunitat que amb la penya Immortal Girona, aquí tinc una gran, diguem, un gran lligam, van dir, et volem a Girona. I ens estrenem a Girona. A Girona estrenarem, presentarem tota la col·lecció que s'ha fet nova de surrealisme figuratiu amb naïf, que veig que surten les imatges, doncs aquesta mateixa seria Dulcinea, no? I també, com veieu, el Quijote s'ha anat a la platja, l'home de Déu. Vull dir, es va variar amb tothom, però va arribar a la platja. I tal. I, bueno, i després l'acabarem, havíem buscat altres llocs, que al final no varen sortir, i acabarem a Ceret, a França. Vull dir, també que està molt i molt bé, Ceret és una ciutat francesa d'aquí, diguem, de la Catalunya Nord, en el qual hi han passat grans artistes, Picasso i Bastari, vull dir que és un lloc que desprèn molt d'art. Tindrem més ocasions durant l'any de parlar d'aquest teu any artístic, però ja barrinant, de cares al futur, parles d'aquesta fusió surrealista, no? Un projecte que balla pel cap i que ja es va configurar. Sí, ja l'hem discutit, l'hem parlat, l'estem preparant, i això és amb l'Agoretti.
amb l'artista Goretti, que és d'aquí de la Garrotxa, és una persona molt coneguda, i a la qual ella també sempre ha tingut aquesta inquietud surrealista, i estem treballant i fusionant molt el que és l'art pintat, no? Diguem, l'art plàstic, junt amb l'art digital, i a més doncs, amb la performance, i donant un altre caire en el surrealisme, per veure si podem arrencar una mica doncs, una cosa diferent del que s'ha fet fins a hores d'ara. No? Amb l'art s'ha fet tot, o pràcticament tot. Però bueno, a vegades hi ha moments que hi ha una escletxa doncs, que mira, passes per aquí i t'hi pots posar. Veus molt necessari sortir d'aquesta convencionalitat? Sí, creus que és l'única manera que se salvi l'art? És que el problema de l'art més principal és que no té la repercussió que tenia el segle passat. És a dir, el segle passat l'art era art, la gent doncs, podia esplaiar-se en el món de l'art i era valorat. En aquests moments no hi ha cap valoració. No hi ha valoració. L'art està, com t'ho diria jo, en aquests moments jo el donaria a la UBI. I a la UBI molt cardat, veritablement. Què s'ha de fer per canviar això, a banda de noves propostes? Aquí el problema ha estat, és molt real. És a dir, galeries pràcticament no en queden, és molt difícil, perquè vendre és molt complicat. La gent, com veus tu, molta gent doncs, sol tindre les cases blanc. No té quadres, no n'hi ha. Els temes institucionals és complicat entrar-hi. Hi ha molt de partidisme, per dir alguna cosa. I en el tema, diguem-ne, doncs, alternatiu, no en queden. Per què? Perquè els hi costa molt. Jo, per exemple, haig de dir una cosa a favor d'un lloc alternatiu d'Olot, que és un dels que queda, perquè si tu mires la capital de la Garrotxa, galeries no n'hi ha, em sembla que en queda una i és privada, institucionalment és complicat, i queda un lloc alternatiu, que és el Cafè Art Fontanella, que el tindrem de cuidar molt, perquè quan falti el Cafè Art Fontanella em diràs on aniran a exposar la gent. Clar, què s'ha de fer? És a dir... Jo crec que es tindria de donar molt més suport a fer mostres com fa Expo Metro, treballant-ho amb artistes locals, el mateix sistema que porten ells, doncs fent una base d'artistes locals que poguessis fer exposicions a cada poble. Doncs, per exemple, mira, una tonteria ben grossa, doncs artistes de la Garrotxa a la Festa Major de Sant Jaume de Llierca, artistes de la Garrotxa a la Festa Major de Sant Feliu de Pallerols, i donar visibilitat a tots aquests artistes, perquè no la tenen. Els hi és molt complicat, que igual que a mi, també és més complicat, malgrat tingui, t'he de dir que tinc més sort, no? És la visió que té en Carri sobre l'art. Comentar també la part monetària, no? No sé si internet també ha fet més mal que bé, com ho veus, perquè... Internet té hi ha un problema. És a dir, avui dia, amb les apps, amb sistemes d'ordenador i tot això, fas art. Jo t'agafo el gantuí, en 2 minuts t'he fet un quadre. I diràs, hòstia, ben peric és molt maco, però me l'ha fet l'ordenador. I després una altra cosa, ara canvia tot. Ara, jo m'hi he trobat, personalment, que m'han contactat estrangers, en els quals em volen comprar art mitjançant les criptomonedes. Vale? És amb l'NFT, i el que fan és agafar el teu art, em fan col·leccions, i després els venen. D'acord? Però, esclar, tot va mitjançant criptomonedes. Com es va canviar, no, tot això? Aquí està el problema. Aquí està el problema que no he descobert, per això encara no m'hi he posat. Però vull dir que realment al final anirem cap allà tots. Clar, però aquesta és una tendència perillosa, no? Perquè ja estem parlant de... Sí, sí, és molt perillós perquè a més penso una cosa, que tot va a base digital i les col·leccions són bases digitals. Tu imagina't, t'agafen un quadre teu, te'l foten a dalt, te'l venen doncs, per col·leccions o per el que sigui i potser tu ni te n'enteres. És molt fotut. A més, el posar quadres o posar obres i pujar-los a internet, el moment que puges a internet aquella obra es publica. I això és un perill bastant gros. Però, esclar, moltes vegades nosaltres, per què ho fem? Perquè sigui visible. Perquè no tenim l'altre per fer visibilitat. Estem arribant ja al final de l'entrevista, sí. Caris, però crec que encara ens queda alguna imatge per veure, que de seguida ens la punxarà en Xevi d'algunes de les altres obres que tens, en aquest cas protagonitzada per dones. La idea és anar seguint, no?, amb aquest surrealisme, però... Ja, jo sempre, veus, aquesta obra mateix és feta a mitges amb la Goretti, com pots veure hi ha trossos que són meus, trossos que són de la Goretti,
I sí, jo crec que hem de continuar aquesta línia, no? Continuar una línia innovadora, una línia doncs, que puguem arribar al públic explicant alguna cosa i sobretot el que a mi més m'interessa és donar qualitat. Qualitat, però qualitat intel·lectual. És a dir, que la persona pugui pensar. Perquè jo, aviam, quan tu mires un quadre, tu has de veure alguna cosa. T'ha de despertar alguna cosa, no? Esclar, no, si no... T'ha de despertar i t'ha de dir alguna cosa, t'ha d'explicar una història, t'ha de donar allò de dir, bueno, doncs, això sí, perquè poder això va amb això, i això va amb allò, i va amb l'altre. I quan tu tens a mirar dius, hòstia, no, això va amb això, això va això, i va això amb l'altre. Aquí està el kit. Tindre una cosa que et decori i que ja no està ple. Carles, moltes gràcies per haver vingut a la finestra. Que vagi molt bé aquest any artístic. Gràcies per haver-nos portat els quadres. Avui ens ha fet molta il·lusió que ens els haguessis portat, perquè sí. Aquests són els que aniran voltant... Aquests són els que aniran a Barcelona. Durant tot aquest 2023 seran dues, podríem dir, de les joies d'aquest any d'aquest artista garrotxí. Que vagi molt bé l'any. A vosaltres, gràcies. I nosaltres ara arribem ja al final del programa. Nosaltres tornem amb més històries aquí a la finestra. Que vagi bé.